de Catalunya, Raül Rodríguez, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, perquè volem abordar també un problema que pot fer perillar l'objectiu de tenir un model energètic basat totalment en renovables l'any 2050. Aquest és l'objectiu europeu que ha entomat també el govern de la Generalitat. La revolució energètica. L'emergència climàtica no ens permet, evidentment, concedir ni un minut més, de fet, ni un segon més, i hem d'atacar-la, hem de combatre-la. Venim de 10 anys d'aturada de les renovables al nostre país, però el nou govern, sens dubte, amb determinació, ha accelerat el camí de la transició energètica per a complir amb els objectius de l'any 2030, que són, val a dir també aquí a la cantonada, i avançar cap a la neutralitat de carboni l'any 2050. Aquest és l'objectiu. El que passa és que falten treballadors qualificats per poder fer aquestes instal·lacions. Senyor Rodríguez. Així és a dir, nosaltres creiem que ara mateix, amb la situació en la que estem, la transició energètica és impossible. O sigui, actualment, les empreses instal·ladores estarien en disposició d'incorporar de forma directa 18.000 treballadors. 18.000 treballadors, perquè ens fem una idea, són molts més dels afectats pel tancament el futur tancament de les centrals de Vandellòs i Ascó i els afectats també per la Nissan, que són al voltant de 6.000 treballadors. Però, clar, aquest és el context actual. Si portem un dèficit, hi ha un desequilibri importantíssim en el mercat laboral, no hi ha professionals qualificats i els objectius que nosaltres tenim de compliment de desenvolupament sostenible i que marca el pla PROENCAT 2050, al que feia al·lusió la consellera, el que fa és que aquestes necessitats s'intensifiquin en el temps. Si portem ara un dèficit, és a dir, amb l'actualitat necessitem incorporar 18.000 treballadors qualificats, de cara al 2050 estem parlant de 170.000 treballadors qualificats. Sé que vostès ja tenen una solució damunt la taula, de seguida en parlem, abans però sortim per veure en directe quins efectes té aquesta manca d'instal·ladors combinada amb l'alta demanda també de plaques solars que, per exemple, hi ha hagut darrerament. Tenim a la Maria Fernández Noguera. Maria, bon dia, a Vilabertran, això és l'Alt Empordà, en una casa on estan instal·lant solucions d'eficiència energètica, energies renovables. Què t'expliquen les empreses instal·ladores aquí? Hi ha llista d'espera llarga per posar aquests panells fotovoltaics, Maria? Bon dia, doncs sí, les empreses instal·ladores ens comenten que tenen llistes d'esperes de mesos per poder instal·lar plaques fotovoltaiques, per poder fer instal·lacions com la d'aquest terrat de Vilabertran, a l'Alt Empordà. Aquí el que passa és que hi ha hagut dos factors que s'han ajuntat. Per una banda, l'elevat preu de l'electricitat ha generat un boom en la demanda d'aquest tipus d'instal·lacions i per l'altra, com bé deies, hi ha una manca d'obra qualificada que ja fa temps que s'arrossega. Tenim amb nosaltres el Jordi Capel, ell és el propietari de l'empresa instal·ladora d'aquestes plaques. Vosaltres quina llista d'espera teniu? Actualment estem donant llista d'espera de 3-4 mesos. Hi ha empreses, però, que encara en tenen molta més. Sí, evidentment. Nosaltres som una empresa familiar, és la comarca de l'Alt Empordà, però sí que realment hi ha empreses que directament estan donant plaços de 8 mesos o ja directament diuen que no. O sigui que no poden agafar més feina perquè no tenim més operaris, és que no podem fer més. Necessiteu més operaris i no els trobeu. Com ho feu per buscar-los? Bueno, és que han d'estar qualificats. Llavors, si anem a l'escola, per exemple, que tenim aquí a Figueres, tenim una escola de formació professional i també posem anuncis a través de l'associació, però és que el personal que et ve més aviat és un personal que vol canviar de feina. Llavors, a nosaltres no ens serveix. Necessitem un personal que estigui qualificat, que sàpiga, que hagi fet els cursos de prevenció de riscos. Llavors és molt complicat. No és agafar un personal que pugui venir, que pot ser molt bon xaval, molt bona persona, molt bona noia, però que no té els coneixements. I vosaltres creixeríeu més? Ara teniu 4 treballadors, en tindríeu més si poguéssiu? Evidentment, 4 més segur. Però no nosaltres i moltes empreses de l'associació. I el que passa és que nosaltres ens ajudem entre nosaltres. El no haver-hi operaris, el que estem fent és, ens passem les feines o ens ho diguem uns als altres per intentar entre tots fer la feina, perquè sabem que els que ho fem estem qualificats. Explica una mica què esteu fent aquí, en aquesta coberta plana d'aquesta casa de Vilabertran. És una instal·lació fotovoltaica de 6 quilowatts, en aquest moment sense bateries encara, i és per intentar tenir un estalvi d'entre un 50-60% de la facturació, del consum que tenen. I tot això va unit, que ells ja tenen, com van fer la casa, un sistema de climatització per aerotèrmia molt eficient, llavors això ho tenen ells superamortitzat en molt poc temps.
Doncs moltíssimes gràcies. També tenim amb nosaltres l'Àngela Batlle. Ella té una empresa més petita de 2 treballadors i vosaltres directament ja heu de dir que no a algunes feines, oi? Perquè ja no doneu a l'abast. Correcte, sí. Malauradament hem de dir que no podem agafar més feina per manca d'operaris. No? Llavors, i a més, el problema que hi ha és que, a veure, hi ha molts operaris que ja són sèniors, és a dir, que aviat es jubilaran. I per altra banda, també no tenim gent jove, és a dir, la figura d'aprenent ha desaparegut. I per altra banda, la que és la figura de la dona és inexistent, quasi bé. Som una minoria, podríem dir un 3%. Per què? Doncs perquè moltes vegades el tema que una dona sigui instal·ladora, ni tant ni els homes ni les dones, hem pensat per què no són instal·ladores. I ara ja no podeu tenir nous clients, doncs. Com ho feu, això? Com ho afronteu, el dir que no? Doncs em sap greu, perquè quan moltes vegades has de dir que no, és una persona que té una necessitat. Sí que a vegades el que faig és que, com que dintre de l'associació tenim, ens complementem, moltes vegades el que faig és traspassar, si jo no puc fer-ho, traspassar-ho amb un col·lega. Doncs moltíssimes gràcies, Àngela. Ja ho veieu, aquesta és la situació de les empreses instal·ladores que tenen moltíssima feina, estan saturades, voldrien créixer, però no ho poden fer perquè no troben personal qualificat. Gràcies, Maria, en directe des de Vilabertran. Aquesta és la realitat amb la que es troben els particulars, les empreses que volen instal·lar aquestes renovables. Vostè abans ens feia un dibuix, ens feia els números de les xifres d'instal·ladors que falten. Escolti'm, què es necessita per ser instal·lador? Ja sigui per instal·lar energies renovables o bé per instal·lar aire condicionat, El que comentava el nostre company abans és a dir, al final per incorporar-se com a operari el que necessites és una formació base. És una formació base tècnica. Al final has de tenir els coneixements per treballar amb instal·lacions elèctriques, amb instal·lacions de gas, etc. Hi ha prou oferta d'aquestes places de formació professional? Nosaltres hem analitzat l'oferta de places que hi ha i el 2021 van haver-hi només 683 inserits a tota Catalunya. És a dir, amb totes les famílies professionals de tots els instituts públics de Catalunya, i això són dades públiques que ofereix la Generalitat de Catalunya, 683, dels quals 666 eren homes i 18 dones. És a dir, a més hi ha una bretxa de gènere importantíssima. Val a dir que al final l'empresa instal·ladora hi ha un cert clitxé que té la societat entorn què és el que fa l'empresa instal·ladora. Al final l'empresa instal·ladora treballa en el món industrial, amb actualització d'instal·lacions, sistemes productius, treballa també en la part de comerç, edificis comercials, oficines, treballa també en l'àmbit domèstic, és a dir, és una professió que requereix estar contínuament actualitzada entorn les noves tecnologies que els fabricants posen a l'abast de la societat en general. Per tant, és molt necessari que aquesta formació sigui contínua i sigui especialitzada. Està clar que totes aquestes persones, quan tenen una formació base, passen a l'empresa a fer una formació més de camp, però és necessari que tinguin una formació de base per poder-les incorporar. Al senyor Montagut li pregunto, la falta d'instal·ladors que acabem de comprovar és la causa principal a l'hora d'implementar les renovables o n'hi ha d'altres? Bé, estem davant d'un repte tan colossal, diguem-ne, que és el de la transició energètica, que, evidentment, hem de treballar per treure totes les pedres que hi ha en el camí. I en aquest tema que està plantejat avui en aquesta taula és un tema d'oportunitat, és un tema d'una gran oportunitat de país, perquè, evidentment, les energies renovables tenen una característica diferent a la que estem acostumats fins ara. És una energia molt més distribuïda, és una energia molt més tecnològica. Recordem, fa 100 anys, el que es feien eren embassaments, i es feia ciment, i preses. Quant dura tot això? Centenars d'anys, i no es toquen, i segueixen. Ara, tot això, totes aquestes instal·lacions requereixen manteniment, requereixen una atenció continuada, per tant, i molt més complexes. Per tant, els perfils professionals
seran millors. És una oportunitat. Nosaltres hem anat també a l'Escola del Gremi d'Instal·ladors de Barcelona. Allà hem constatat justament això, que cada cop hi ha menys joves interessats a treballar en aquest sector i, esclar, els pocs que hi ha, les empreses se'ls rifen. Són alumnes d'un dels cursos de l'Escola del Gremi d'Instal·ladors de Barcelona. Avui treballen en la instal·lació del cablejat de televisió d'un edifici d'habitatges. Y pues me gustaría que me cogieran en alguna empresa para ser técnico electricista. Mis expectativas es encontrar un trabajo estable y vivir de esto. Un professional d'aquest sector toca tant les instal·lacions elèctriques, les instal·lacions de fontaneria, les de climatització, les d'energies renovables. Per tant, és un ofici que té unes grans possibilitats de futur, unes bones possibilitats econòmiques. La d'instal·lador és una professió amb molta demanda al mercat laboral, però amb cada cop menys vocacions. Per aquesta escola passen cada any 3.000 alumnes, però les empreses els en demanen molts més. Immediatament després d'estudiar ja poden trobar feina a les empreses i fins i tot a vegades abans d'acabar els seus estudis les empreses ja els volen incorporar perquè tenen una manca molt important d'incorporar jovent, incorporar talent. I ara, amb el boom de les renovables, la demanda és encara més forta. De fet, un 60% dels cursos que ofereix l'escola ja són d'aquest àmbit. Per exemple, la instal·lació d'instal·lacions fotovoltaiques, la instal·lació de punts de recàrrega de vehicle elèctric, les noves instal·lacions de climatització amb equips d'aerotèrmia. Totes aquestes instal·lacions, totes aquestes especialitats són el futur ara mateix més immediat. Quiero dedicarme a las renovables porque pienso que podría poner mi granito de arena al planeta. El sector calcula que falten 18.000 instal·ladors qualificats per poder assumir tots els encàrrecs que tenen actualment les empreses. D'aquests, 8.500 es dedicarien a les energies renovables. La Unió Europea el que demana és aquesta neutralitat del carboni el 2050. Segons la Generalitat, i aquí tenim aquesta progressió, caldria multiplicar per 18 la potència instal·lada d'energia renovable i arribar fins als 62.000 megawatts d'aquí a aquests 30 anys. D'aquest total, un 54% serien energia fotovoltaica, un 43% eòlica i un 3% hidràulica. Senyor Montagut, senyor Rodríguez, això és viable? Hem d'aconseguir que sigui viable. Sí, però ho és. Hem d'aconseguir que sigui viable. Amb la situació que estem ara mateix, amb les dades que tenim ara mateix sobre la taula i la situació de saturació que tenen les empreses instal·ladores per fer possible la implantació d'aquesta potència, tota aquesta potència instal·lada, doncs no serà viable. El que hem de començar és a treballar per posar les bases que ens permeti arribar a complir aquests objectius. I com comentava abans, al final es tracta d'entendre que això és una oportunitat, però hem de ser molt conscients de quina és la nostra situació de partida i hem d'activar i hem de modificar totes aquelles polítiques actives d'ocupació i hem de crear els procediments amb el sistema d'educació necessaris per connectar l'oferta amb la demanda del mercat. Senyor Montagut, és viable aquest calendari que tenim per arribar a aquest objectiu que marca la Unió Europea i que els governs han entomat amb aquesta planificació en el cas del govern? Bé, viable, hem de fer-lo viable, perquè al ritme que anem, el 2030 incomplirem les emissions que ens demanen. És a dir, això ja veiem que és impossible i això el dimarts ho explicarem al Col·legi d'Enginyers amb un extens informe que presentarem. Això ja és una dada. La PROENCAT, que és aquesta transparència que ara veiem, es queda curt, perquè nosaltres pensem que no és per 18, és per 20 que hem de multiplicar. Sí, però hi ha diners, hi ha finançament per ajudar a particulars i empreses a poder ajudar que les renovables siguin una realitat d'aquí a 30 anys? És que el finançament és treure els impediments. És a dir, hi ha projectes sobre la taula d'empreses privades que estan pendents d'autorització. I si no traiem aquests impediments, que és impossible que l'administració faci un anàlisi
com ho ha fet fins ara de projecte per projecte. I si traiem aquests impediments però no tenim instal·ladors, aleshores? És el peix que es mossega la cua. És totalment el peix que es mossega la cua. Totes aquestes accions de promoure les energies renovables han d'anar acompanyades de polítiques que activin el mercat laboral, perquè si no el que estarem perdent és una oportunitat immensa. Estem parlant de que tota la transició energètica ha de ser una transició de proximitat, de local, que generi riquesa en el territori, que generi i potenciï l'economia circular. I per fer tot això el que és necessari és entendre com està el teixit empresarial a nivell de país i quines són les necessitats que tenim també a nivell territorial. De fet, nosaltres també hem elaborat un informe molt extens sobre aquesta qüestió i ara mateix estem treballant directament amb la Generalitat de Catalunya perquè entenem que hi ha un marge de millora molt important. I aquí nosaltres, com a FEGICAT, com a Federació de Gremis Instal·ladors de Catalunya, farem tot el que faci falta per donar suport al sector i aconseguir arribar a aquests objectius que marca la Generalitat de Catalunya. Però necessitem que ens acompanyin aquestes polítiques actives d'ocupació i necessitem que ens acompanyi tot el sistema d'educació que actualment no està donant resposta a aquestes necessitats. Per cert, des del programa, des dels matins, ens hem posat en contacte, hem demanat també que participessin en aquesta taula, que donessin el seu punt de vista des del Departament d'Acció Climàtica. Han declinat la invitació, ho seguirem intentant. Per acabar, si algú des de casa ens està veient i tenia intenció que el consum energètic de casa seva fos totalment, 100% dependent de les renovables, ara mateix, amb aquest panorama, vostès com l'animen? Ho dic per posar algun punt positiu a tot el que estem parlant. Bé, jo crec que s'han de fer moltes coses, és a dir, s'han d'instal·lar renovables, però també un altre tema molt important i que té a veure també amb els instal·ladors és l'estalvi energètic. Avui en dia, doncs, tenir finestres, per exemple, de doble o triple vidre, doncs és un estalvi considerable tant en l'aspecte de calefacció i això està relativament assequible. Vostè m'ha sortit donant una solució, diguéssim, intermitja, que és mirar les finestres. Però si algú vol dependre només de renovables a casa... Això és complicat. Això és complicat. Això és complicat perquè avui en dia no hi ha la facilitat de que l'energia que tu produeixes a casa no coincideix amb la que consumeixes i, per tant, què fas d'aquests excedents? Aquí s'ha de resoldre aquest tema. Al final, el consumidor ha de formar part activa de tot el procés i la societat en general s'enfronta diguéssim, al repte més important després de la crisi sanitària, que és el canvi climàtic i la crisi energètica, que ho estem patint també com a conseqüència de temes de conflictes bèl·lics i la repercussió que això té sobre els combustibles fòssils. Però el consumidor, la persona de peu, ha d'entendre que ha de ser completament actiu en tot aquest procés. No només amb la part d'instal·lació de renovables, sinó també hem d'entendre que tot aquest procés de transició energètica passa també per reduir el consum. Hem de ser també molt curosos amb el consum i amb la utilització que fem de totes aquestes tecnologies. Raül Rodríguez, Josep Maria Montagut, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i ajudar-nos a posar llum sobre aquesta qüestió a partir també d'aquest titular, d'aquest acord que ahir arrencaven el govern espanyol i portuguès a Brussel·les, aquest topall de 50 euros per megawatt hora. Veurem, important també la lletra petita. Fem una pausa i després anirem cap al Congrés dels Diputats, on Pedro Sánchez ha de donar explicacions